saps que estàs de sort, d'aquí un moment tindràs el privilegi de ser eliminat per un dels millors lluitadors del poble dels guerrers de l'espai. Conec aquest monstre, li conec la força, ja l'he vist actuar. Encara que t'entrenessis segles sencers, no em guanyaries. Encara no havia lluitat mai amb un individu tan resistent. Estàs acabat! No puc triar. Si he de morir, més val morir lluitant. L'atac d'en Kaito! Avante a tota màquina.